Hola, sóc l'Òscar i avui faré un sofregit. Jo sempre hi poso tomàquet i ceba, però la meva mare hi afegeix això. Pebrot. I vosaltres què hi poseu? Com us agrada el sofregit? Sobre la taula tenim tomàquets i cebes. I tenim tomàquets i cebes. Fixeu-vos-hi bé, la I de hi tenim s'escriu amb H i la I entre tomàquets i cebes sense H. I amb H és un pronom feble. Substitueix un lloc que ja hem dit abans, com ara sobre la taula. Podríem dir, aquí tenim tomàquets i cebes. Per això fem servir H-I. Per fer el sofregit necessito oli i sal. Aquesta I sense H serveix per unir coses. És una conjunció. La I sempre uneix elements. M'agraden els gossos i els gats. La platja i la muntanya. El fred i la calor. No substitueix res, només ajunta. Quan diem hi ha, volem dir que existeix o que es troba. Hi ha s'escriu amb H. Hi ha un pebrot. Hi ha molts pebrots. Fins ara hem vist el pronom feble i, amb H, l'expressió hi ha, amb H, i la conjunció i, sense H. Però com els podem diferenciar fàcilment? Un truc senzill és imaginar-se que la i és el signe de sumar. Si funciona, va sense H. Per exemple, si diem pa i formatge, pa més formatge, funciona. Si no funciona, potser no és una conjunció, sinó un pronom feble. Vas a la festa? Sí, hi vaig. Què penses en la pinya? Sí, hi penso. Has anat mai a París? Sí, hi vaig anar fa 2 anys. Aquí el i substitueix a París, en la pinya i a la festa. I és un pronom feble i s'escriu amb H. En el cas de hi ha, haurem de recordar que sempre s'escriurà amb H quan no sigui una intel·ligència artificial. Hi ha un pi. Hi ha 2 pins. No hi ha cap paella. I ara com ho faré? Mira, hi ha plats. Hi ha coberts. Fins i tot hi ha un aneguet de goma. Però no hi ha ni rastre d'on és la paella. Fem una cosa, us dicto unes oracions i mentre les escriviu correctament en busco una. D'acord? Som-hi. He anat al mercat i he comprat tomàquets i cebes. La cadira de la cuina és força incòmoda. Punt i seguit. No m'agrada seure-hi. Ahir vaig veure una recepta boníssima i encara hi penso. A la cuina de casa de la meva mare hi ha de tot. Ah, clar! A la cuina de la meva mare hi ha de tot. Potser que hi vagi i que ella em deixi una paella per poder cuinar el sofregit. Apa, me n'hi vaig. Us deixo amb els resultats. He anat al mercat i he comprat tomàquets i cebes. La cadira de la cuina és força incòmoda. No m'agrada seure-hi. Ahir vaig veure una recepta boníssima i encara hi penso. A la cuina de casa de la meva mare hi ha de tot.